Benvinguts i benvingudes de nou a la consulta de la doctora Borràs i la doctora Ramos. Avui coneixerem l'aparell locomotor del cos humà, el que ens permet moure'ns i desplaçar-nos. L'aparell locomotor està format per dos sistemes, el sistema ossi i el sistema muscular. El sistema ossi està format pels ossos i els cartílags. Tots els ossos del nostre cos formen l'esquelet. Els ossos són durs i rígids i gràcies a ells podem caminar, córrer o saltar. El nostre cos té un total de 206 ossos i cadascú d'ells té el seu nom. Vols aprendre el nom d'algun dels teus ossos? El crani està situat al cap i s'encarrega de protegir el cervell, igual que un casc. La columna vertebral és un conjunt d'ossets que ens manté ferms i drets, com una perxa per als nostres músculs. La mandíbula ens permet moure la boca per a mastegar o parlar. Les costelles són uns ossos que tenim al tronc, que protegeixen el cor i els pulmons com un escut. I el fèmur. Sabies que el fèmur és l'os més llarg del cos humà? I el tenim a les cames. Els ossos estan units entre si per les articulacions. Gràcies a elles podem moure'ns amb més facilitat. Si no, semblaríem robots. Vols saber el nom de les teues articulacions? Alceu-vos de la cadira i a moure les articulacions que vos indiquem. El sistema muscular és la part activa de l'aparell locomotor. Els músculs estan entre els ossos i la pell i estan units als ossos a través dels tendons. Són òrgans elàstics que es poden allargar o acurtar, provocant així el moviment d'algunes parts del cos. Nosaltres, els humans, tenim al voltant de 630 músculs. Segons el moviment que realitzen, podem distingir entre els músculs voluntaris i els involuntaris. Els músculs voluntaris es mouen només quan nosaltres volem. Els músculs involuntaris són els que es mouen sense que nosaltres ens adonem, com el cor o l'estómac, que sempre estan en moviment. Hola, xiquetes i xiques de segon. Com va? Ja sabeu moltes coses del cos humà, segur. Doncs ara només ens falta fer molt d'esport i molt d'exercici per a créixer forts i sans. A la consulta de la doctora Ramos i la doctora Borràs també es balla. Així que aixeca't de la cadira i mou el teu aparell locomotor. Muevo la pierna, muevo el pie, muevo la tibia y el peroné, muevo la cabeza, muevo el esternón, muevo la cadera siempre que tengo ocasión, bailando. Muevo la pierna, muevo el pie, muevo la tibia y el peroné, muevo la cabeza, muevo el esternón, muevo la cadera siempre que tengo ocasión, bailando. No vos pergueu el proper vídeo, on descobrirem més aspectes sobre el nostre cos. Adeu, xiquets!